L'augment de casos de Covid i d'altres infeccions respiratòries, com la grip o el virus que causa la bronquiolitis, han portat Altaia a restringir l'accés als centres sanitaris que gestiona. Així, a partir d'aquest dijous, es torna a restringir l'horari d'acompanyament dels pacients ingressats a les plantes d'hospitalització, de 8 a 1 del migdia i de 5 a 8 del vespre, i només podran tenir un sol acompanyant. A més, en cap cas estan autoritzades les visites socials ni de cortesia a cap àrea d'Altaia. Insisteixo que no volem restringir, el que volem és controlar, és controlar l'accés de manera que hi pugui haver doncs, una visita per un acompanyant per pacient. Els pacients que són dependents o que són molt fràgils, aquests tenen acompanyament 24 hores sense cap problema, i assegurar també que les visites compleixin les normes, perquè ens trobem que sense cap control ens entren moltes persones a les habitacions, no s'utilitza la mascareta i això, doncs, com deia, posa en risc en els nostres pacients. Pel que fa a urgències i consultes externes, els pacients només poden accedir al centre amb un acompanyant. A l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa hi ha ara mateix 24 pacients ingressats per coronavirus, dos dels quals a la UCI. Així, des d'aquesta setmana, totes les persones que accedeixin a un dels centres d'Altaia cal que portin mascareta quirúrgica que no sigui de roba, que rentin les mans amb gel hidroalcohòlic a l'entrar i al sortir i que mantinguin la distància de seguretat. A més, a l'interior de les habitacions cal que els acompanyants portin sempre la mascareta quirúrgica, igual que els pacients, si és que el seu estat els ho permet. Des de la institució també es recomana que els acompanyants que accedeixin als centres d'Altaia tinguin la pauta de vacunació completa. I com ja passava al llarg de tot el procés de pandèmia, es demana a les persones que puguin tenir algun símptoma respiratori o febrícula que s'abstinguin d'acudir als centres de la institució, sempre i quan no sigui, evidentment, per visitar-se. Totes les mesures es prenen amb l'objectiu, segons diu Altaia, de minimitzar el risc de contagi, garantir la seguretat i evitar brots hospitalaris.